Hola a tothom, anem a fer les primeres passes amb la xarxa social X. Bé, hem creat aquest compte per la Montserrat Roig, que és l'escriptora que dona nom a la nostra escola, d'acord? Ja hem actualitzat el perfil i ara anem a fer les primeres coses que podem fer. Per exemple, anem a buscar comptes a qui ens interessi seguir. Anem a buscar, per exemple, el compte de la nostra escola, que és TCA Montserrat Roig. Aquí està. Aquest és el perfil de l'escola i aquí hi ha l'opció de segueix. Per tant, jo quan faig clic aquí, actualment ja l'estic seguint. Està molt bé tenir activat això perquè ens notifica quan aquesta compte fa alguna publicació. D'acord? Tornem enrere. Molt bé, ara ja seguint, ja diu que seguim a dos comptes. I em sortiran. Un és l'escola i un altre és el 324. Així podíem anar afegint a qui consideréssim, no sé, potser és interessant Meteocat, perquè si hi ha problemes i has de viatjar, doncs consultar, a veure, aquí ells van públicament posant les notificacions, no? Ens està passant això, a servei de emetre temps violent, és una compte que és interessant a seguir, si has de fer un viatge, doncs està bé anar-la consultant, per tant, jo, per exemple, la segueixo, tornem enrere, vale? Ja hem vist, ja estic seguint. Seguidors vol dir que algú ens segueix a nosaltres. El mateix, aquesta compte és nova i per tant no ens està seguint. Vale. Què més podem buscar? També podem buscar una cosa que són els hashtags. Vale? Clar, si jo poso un compte, com heu vist, per exemple, del Meteocat, em sortien totes les publicacions d'aquell compte. Però potser em pot interessar un tema, com per exemple és Ucraïna. Per fer un hashtag he de fer servir el coixinet, d'acord? I ara posem Ucraïna. Perdó, no ho he fet bé. Ucraïna. D'acord? Bé, busquem-lo. Fixeu-vos, i ara em sortiran tot de comptes que, de molts idiomes, que han fet servir el hashtag Ucraïna. Aquesta és la idea. Per exemple, aquest parla d'això, aquí hi ha una altra persona que ha posat Ucraïna per referir-se a això, etc. Per tant, quan hi ha un tema i posem el hashtag, faig la búsqueda per hashtags, el que em trobo és totes les publicacions que l'han posat independentment de qui sigui. Si faig una cerca per usuari em sortiran totes les publicacions d'una persona i si la faig per tema sortiran tots aquells tuits que hagin posat aquest hashtag. D'acord? Això pel que fa a seguir. A la nostra pàgina, que no hem publicat res, surt, doncs, tenim dues opcions, seguint les coses que es va publicant, doncs mira, fa 10 minuts, el 324 ha publicat aquesta notícia als oasis. Fa 14 ha publicat aquesta notícia sobre la diada. D'acord? Bueno, en fi, podem anar mirant diverses notícies que s'han anat publicant i podem publicar. Ara anem a publicar nosaltres un post. D'acord? Això, doncs vinc aquí, què està passant? Des d'aquesta pestanya de Mojaria. Què passa? Llavors, aquí, què passa és la manera que té de dir a la xarxa social X. D'acord? Doncs jo podria posar un missatge. Aquest és el meu primer post a la xarxa X. Vale? A més d'escriure, fixeu-vos en aquesta rodeta i em va dient tot l'espai que em queda cara per publicar. Vale? Puc afegir-li, per exemple, emojis. Vale? A veure quin emoji podem posar. Sembla que per aquí hi ha molt d'una noia que saluda. Crec que sí. Ah, no el veig. Pues res, sortirem somrient i ja està. Vale? Ja l'hem posat. També podem incloure una imatge. Considerem interessant. Doncs ens anem aquí, a continguts, i ara busquem una imatge. Per exemple, podem posar aquesta imatge dels llibres. Vale? I també podríem posar un enllaç. Si jo m'interessa posar aquest enllaç, que parla de la vida de l'escriptora Montserrat Roig, doncs el copio, torno a Twitter i aquí l'enganxo. Enganxa i ja surt l'enllaç perquè es pugui arribar. D'acord? En fi, ens poden fer diverses coses. I ara ja publiquem.
Vale, doncs ja està, fa un segon, hem publicat, aquest és el meu primer post a xarxa X, hem posat un enllaç i hem posat una imatge. Vale? Vale. Anem a veure com podem interactuar amb els imatges, amb els posts que ja estan publicats. Per una banda, hi ha les respostes. Les respostes les puc fer a qualsevol, a un meu o al d'un altre. Per exemple, busquem algun altre per fer un retweet. Si jo considero que aquesta notícia és molt interessant, d'acord? Podria retuitejar-la. Aquí. Seria una republicació. Republicació poden ser de dues formes. Puc fer una republicació i ja està. Això vol dir que jo torno a emetre aquest tuit i punt. O puc fer una cita. Anem a fer la republicació. S'ha marcat una republicació. D'acord? Anem a veure com surt això. Me'n vaig al meu perfil. Publicacions. I què tinc? Veieu? Aquest és el tuit i diu ho has republicat. Això vol dir que jo he repetit el tuit directament sense res. I després també en surt, perdó, s'actualitza. Després també en surt el tuit que he fet jo inicialment. D'acord? A un tuit, ja sigui meu o d'una altra persona, també es pot, a part de republicar, podem citar. Per tant, jo torno a fer aquest símbol, sí, i faig una cita. Això vol dir que sobre aquest tuit jo faig un comentari. Llavors, doncs, una gran notícia. No sé. Una gran notícia. Vale? Publica. Vale, fixeu-vos. Ara veurem la diferència entre això ho he republicat, vale? I això és la republicació amb una cita. Veieu que surto jo aquí dient una gran notícia? I surt això, d'acord? Aquestes són les dues diferències. I per últim em queda la resposta. A qualsevol post, ja sigui meu o d'una altra persona, es pot respondre. Com ho fem? Així. I per tant, diu sobre aquest post, jo puc fer una resposta. Jo què sé, doncs aquest és el meu post a la xarxa, espero que en pugui fer molts més. Publica. Vale? S'ha enviat la publicació. Mostra. Fixeu-vos com queda organitzat aquest tuit i a sota enllaçat surt el meu, el segon. D'acord? Per tant, es poden anar encadenant. Sí? Si jo vaig a qualsevol altre post, veus, per exemple, aquest que han posat, ja ha tingut dues respostes. Si jo ara les obro, perdó. Si jo ara obro el tuit, sí? Això és la imatge, aquí. Si ara jo obro el tuit, veig les respostes que estan aquí. Doncs aquest senyor ha dit, no sé, aquesta senyora, i l'altre, tant ens en fot. En fi, és igual, no, ara no entenem perquè en temes polítics, és perquè entengueu el tema de la publicació. D'acord? I per últim, l'altra cosa que podem parlar és el de m'agrada. Fas un m'agrada i això vol dir que t'agrada. Si tornes a clicar, ho perds, ja no t'agrada. Però si t'has equivocat i dius, ui, aquesta notícia no m'agrada, perdó, doncs vens aquí i ho desfas. Si vaig a publicacions, em surt tot el que jo he fet i puc anar-ho desfent. Puc anar dient aquesta és aquella resposta, suprimir, no vull citar això, suprimir. Aquesta és la republicació, doncs el mateix la republicació és una mica més complexa, ara ho mirem. Afegeixo, elimina, bloca, incrusta, denuncia. Aquest és el que he fet inicialment, suprimeix. I per últim, exacte. Aquest que havia republicat, quan vaig un altre cop a republicar-ho, l'opció que hi ha és desfés la republicació i, per tant,
Ja torno a estar net. Ja publicacions, ja no tinc res. Tot el que havia publicat ho he esborrat i ja desaparegut. D'acord? Doncs ja està. Ja us he fet una primera passada per totes les opcions del Twitter, actualment X.